Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast. Sí? Sigues puntual, que el bestiar no té rellotge. I vine ben calçat. Catalunya Ràdio presenta... Tor. 13 cases i 3 morts. La primera sèrie de no ficció a Catalunya Ràdio amb Carles Porta. L'Antonio Gil José, l'home que afirma haver vist com mataven Sansa, resulta un personatge realment curiós. Hi ha moments que sembla l'home més normal, més senzill i més humil del món. De vegades, en canvi, sembla un il·luminat. Ja sabem que la psicòloga que li va fer l'examen pericial en el judici per la mort de Sansa el va qualificar de borderline i va assegurar que tenia una capacitat de fabulació escassa. Jo aquest home el trobo entranyable. Després d'entrevistar-lo, Tor, em va quedar ganes de saber més coses de la seva vida. I a més, tinc l'esperança que si hi xerro una mica... potser podré descobrir alguna cosa important i podré saber si em diu la veritat. Vam quedar que si el volia localitzar, li deixés un encàrrec al bar La Font de Cristall i que ell ja em trucaria. I així ha estat. El temps de propina que ens ha concedit el director del programa em permet fer una escapada ràpida a la seu. Ja fa unes setmanes que l'Antonio no treballa a l'escorxador. S'ha passat la vida anant d'un lloc a l'altre, ja sigui perquè s'acaba la feina, perquè el fan fora o perquè li agafa un rampell, s'emprenya i plega. Amb els de l'escorxador es van pipar perquè el feien treballar massa i no li donaven les festes que ell creia que li tocaven. Ara es dedica a cuidar ovelles a Bolví, un poblet de la Cerdanya. Dorm a la mateixa casa pairal on treballa, a tocar de la Torre del Remei, un hotel de luxe, i també a tocar del xalet d'estiuets del llavors president del Barça, Josep Lluís Núñez. Em cita a les 8 del matí. Anem tots dos a pasturar el ramat, un centenar d'ovelles. Despunta la primavera, i tot i que encara fa fresqueta, ell va ben arromangat. Du una camisa d'aquelles de color verd de l'exèrcit, un bon sarró, una bota de vi i un paraigua negre. El Gil José porta els braços plens de tatuatges. Al braç dret hi té gravada una creu d'un sol color, això sí, molt matussera. És una creu de comunió. Me la vaig treure del coll, la vaig posar al braç... la vaig marcar i tatuar. I aquesta A al mig? No ho sé. Bé, aquí faltava alguna cosa i em va venir la A al cap. A l'esquerra hi porta un cor molt mal fet, travessat per una fletxa amb 3 gotes de sang. I una altra A. És la d'Antonio. És perquè si un dia no sé qui sóc, em miro el braç i me'n recordo. Al mateix braç, a l'alçada del bíceps, hi té una marca rodona d'una cremada. Em trec els tatuatges amb la punta d'una cigarreta encesa... D'aquí em vaig treure una corona de llorer, una àncora... Ja estàs cansat? No, només és per dosificar-me. Dosificar-te? Diantre! Que potser no has esmorzat. Sí, mon padrí em va ensenyar que sempre s'ha de sortir de casa esmorzat, pixat i cagat. No se sap mai. Ben dit. Aquest home era un savi. Però no tinguis por. Caminarem mitja horeta més i haurem arribat. A mi em costa seguir-li el ritme i com que necessito tota la boca per respirar no puc parlar. Em limito a escoltar i a sentir el cap a les explicacions que em va donant sobre les pastures, les ovelles, les herbes que poden menjar i les que no. Al cap d'una estona parem en un prat des del qual podem contemplar gairebé tota la Cerdanya. Quina vall més preciosa i com l'estan fent malbé, eh? Com diu? Dic que amb tantes urbanitzacions estan fent malbé la comarca. Que des d'aquí dalt es veu molt clar com creixen les construccions. Però tot això és molt gran, home. N'hi caben moltes de cases aquí. I el bestiar tot li fot, el paisatge. Sí, però si això continua així, aviat no quedaran prats per portar-hi les ovelles a pasturar. Ja m'aparteixi, potser sí, però llavors jo seré el clot i no em fotrà 3 pitos. Saps què? Ara només em fa patir que aquests animals vagin bé. Elles no m'han portat mai cap problema. Mai. No sé pas per què en diuen de bèsties.
Jo ho sé prou, jo, on són les bèsties de veritat. L'Antonio Gil José va néixer a Aguilars de Bassella, a l'Alt Urgell, el 29 d'agost de 1953. A la primavera del 97, quan es produeix aquesta trobada, té, doncs, 44 anys, però n'aparenta ben bé 10 o 12 més. Quan era petit, el seu pare i la seva tia es van embrancar en una baralla per la propietat de la casa i les finques. Va guanyar la tia i els va fer fora. Tota la família, matrimoni i 5 fills, van haver de marxar de casa sense feina, ni rumb, ni sostre. El seu pare es va poder endur un carro i una mula i es va dedicar a anar pels pobles adobant paraigües i olles. La vida el va alcoholitzar i va morir un dia a Olot quan tenia 39 anys o 40, segons explica l'Antonio. Uns anys abans que el pare morís, va passar per Sant Antoni de Vilamajor, al Vallès Oriental. El propietari d'una masia de la zona, que era coneguda com la Farinera, un tal Ricardo Pujol Ras, es va quedar el germà gran com a mosso. Feia tota mena de feines de pagès i ramader. Quan va morir el pare, la mare i els 4 fills que li quedaven van fer cap a Terrassa. La mare va internar les 2 filles petites en un col·legi de monges de Manresa i va posar-se a fer feines per les cases. Va llogar una caseta petita amb 2 habitacions. Devia ser una bona dona i la caseta poca cosa, perquè al cap d'un temps els amos li van regalar. En aquella mateixa casa, el germà gran, el Josep, que estava completament trastocat, la va matar d'un cop d'armolls. Uns armolls són uns ferros de tirar el foc a terra. Li va partir el cap fins a la barbeta. Estava completament boig, o està, no ho sé, perquè no sé si és viu o és mort. El germà gran el van acabar acusant d'almenys 7 crims i sembla que el van condemnar a cadena perpètua. L'Antonio no ho va veure perquè estava treballant a la farinera del Ricardo, a Sant Antoni de Vilamajor. Quan només tenia 7 anys, el van enviar a treballar per substituir el germà, que se n'havia cansat. L'Antonio Gil José s'hi va estar 20 anys, fins que en va tenir 27. Amb 7 anys em van ensenyar a munyir vaques. Era tan menut que quan posava la perola dins de la pica, si s'omplia d'aigua no la podia treure ni amb les 2 mans. I més d'una vegada havia fet cap a dins. A l'estudi anava amb el capellà, però com que en lloc de fer-me estudi em feia fangar a l'hort, me'n vaig cansar i no hi vaig tornar mai més. I mai més va anar a l'escola. Amb prou feines és capaç de llegir i dubto que sàpigui escriure. Oh, per llegir una carta tardo 2 hores i per escriure-la 8 dies. Estem asseguts sota un arbre, amb la Cerdanya als nostres peus i veient com les ovelles es van atipant. El gos d'Atura també aprofita l'ombra i sembla igual d'atent que jo a la vida i miracles d'aquest home, un testimoni d'un assassinat a qui els jutges no s'han cregut. I escoltant-lo no m'estranya. Nosaltres, tot i que hem sentit la seva versió 3 vegades seguides i amb les mateixes paraules, també en tenim dubtes. No sé per què, però aquest home, malgrat ser tan simple, genera molts dubtes. I com més conec la seva vida, més dubtes tinc. Tard o d'hora li he de preguntar per Tor. Però la veritat és que el relat de la seva vida em té atrapat. Vaig traguejant de la bota de vi i escoltant. Ara ha arribat l'hora de parlar de cicatrius. Una mica més i se'm despulla. En té per tot el cos i per tota la cara. Mira, un dijous sant em vaig tallar el dit gros del peu amb un xurrac, al Mas d'Aroles, a Adrall. Vam anar a la mútua i un tal Santos em volia tallar el dit. Foto el sol de la camilla, encara porto el dit, cony. Al Mas d'Aroles, una finca on tenien molts caps de bestiar, especialment vaques i vedells, s'hi va estar un any i mig. I va ser una estada ben accidentada. Anava en moto cap al mas i per no aixafar un toll vaig caure i em vaig trencar l'espatlla per 3 puestos. En crec. Vaig anar al metge, em volien guixar. Jo vaig dir que no, però aquells podrits no em deixaven marxar. Però jo havia d'anar a la comunió de la meva filla, que feia 9 anys. Estava tan fotut que no em vaig poder ni posar el trajo que m'havia comprat. Però l'endemà ho vaig arreglar tot sol, en moviment, fent saltar els ossos, fent-los de tornar a puesto. Els metges no sabien fer-ho. En 3 dies vaig tornar a munyir. Em vaig adonar que tenia un dels 15 anys. Un dia vaig caure anant en bicicleta i el dit petit de la mà dreta em va marxar de lloc i em tocava el braç. Així, mira,
i jo me'l vaig posar a puesto. A partir d'aquell dia he anat provant de curar gent, traient dolor i posant ossos a lloc. Déu-n'hi-do. I veus això? Porto mig cap postis. Me'l van reconstruint peces de batall i ossos de la cadera. Un dia, sortint de la parròquia d'Hortó, em vaig fotre de cap amb una tanca amb les obres que feien allà a la carretera. Anava amb una 49 i no tenia carnet, però és igual. Em van haver de portar a Bellvitge, vaig estar un mes i mig, els primers 10 o 12 dies estava en coma. Parlem de la teva filla i de la teva dona, doncs? Et va bé? Té 17 anys. Jo estic divorciat, divorciat i sense compromís. Estava realment penjat d'aquella dona. Es diu Maria Luisa, però es fa dir Marissa, una madrilenya. La vaig conèixer a Santa Maria de Palautordera un dia fent l'obra de teatre Terra Baixa. Vam festejar 3 anys i mig fins que ens vam casar. Ella va arribar a l'altar verge. Mentre explica la història d'amor amb la seva dona, és l'únic moment que el veig realment afectat. Com més coses li sento explicar, més pena em fa. El veig tan i tan sol, és un sentiment similar al que em va assaltar escoltant-me el Rubén Castanyer. Vaig estar a la Farinera fins als 27. Havia sentit dir que un constructor de Girona necessitava gent i vaig trucar per telèfon i me n'hi vaig anar. Vaig ser un carallot, perquè allí no cobrava... Vaja, no havia cobrat mai ni un jornal, però comprava, venia vaques, no faltaven diners i tenia tota la confiança dels amos. En aquella època no se'n feien gaires de contractes i a mi me'l van fer per un any. Però als 6 mesos va venir una crisi forta a tota Espanya, Però a mi i a molts ens va arribar el despido. No va ser greu. Amb la indemnització i amb la paga de 3 mesos que va cobrar fent feines, es va comprar un pis a Granollers, al carrer Ramon Llull. Després de plegar de Girona, el sogre li va donar feina entre Logroño i Bilbao, que diu ell. Se'l van dur a portar una màquina de tirar quitrà a l'autopista que uneix Logroño amb Bilbao. Quan van acabar, de 100 operaris, l'empresa se'n va quedar 9. És un detall que ell remarca orgullós per demostrar que era un bon treballador. Els van enviar a Almeria. Era el 1981. Ho recorda perquè tenia per costum venir cada 15 dies a visitar la nòvia i quan va saber que havien fet un cop d'estat va pensar que no el deixarien venir. Però no, tot es va acabar aviat. A Almeria hi va ser 6 mesos. Després li van oferir un contracte de 9 anys per treballar a Mèxic. Va estar a punt de dir que sí. El sogre em deia, no seas burro, cógelo, vete. Però jo havia moblat la casa i em pensava casar i no hi vaig anar. Es va casar el 14 d'agost de 1981 a l'ermita del Remei de Santa Maria de Palautordera, al poble de la Núbia, a la 1 del migdia. Va anar a la cerimònia amb la cara i el braç fets un nyap perquè unes setmanes abans havia tingut un accident a la pedrera on treballava de dinamiter. Ell en diu de botafocs. Quan vaig tornar d'Almeria, vaig anar a treballar a la pedrera Samón, al Montseny. Feia de botafocs per extreure pissarra. Vaig anar passant d'aprenent a dinamiter i un dia amb un company més jovenet que treballava amb pólvora negra, el noi va fer esclatar sense voler una càrrega de pólvora. I jo, que ho vaig intuir, el vaig apartar d'un cop de braç, però em vaig quedar al mig. L'explosió em va destrossar la cara, els ulls, em va operar el doctor Barraquer, el vell, que em va tenir 15 dies a l'hospital amb els ulls embarats, estirat al llit, em va donar una targeta perquè em va dir si un dia vas a l'oculista, ensenya aquesta targeta perquè tens els ulls plens de cràters. L'explosió li va deixar la cara plena de punts negres de la pólvora i les pedres i les celles cremades. A la cara, com que està negre pel sol i ha tingut un munt d'accidents, no se li nota. Més ben dit, hi té tantes marques que no es distingeix quina és de cada accident i ni ell se'n recorda. El braç esquerre encara hi té un munt de puntets negres. Es va casar al cap de 2 dies de sortir de l'hospital. Estava molt enamorat. Estava encunyat. No veia res més i m'ha costat molt treure-me'l del cap, A la pedrera del Montseny pagaven poc i va canviar de feina. Se'n va anar 8 mesos a fer el manteniment d'una bòbila.
Treballava de nit i no li agradava, així que va tornar a plegar. Però com passarà en molts moments de la seva vida, la nova feina també li va durar només 8 mesos. Va anar a tallar arbres per a un de Vilamajor. Com tampoc no podia ser d'una altra manera, cada feina per on ha passat li ha deixat una marca o altra. Fent de llenyataire, se li va escapar la serra mecànica i es va fer un bon tall a la cama esquerra. Resulta que una branca feia ballesta i al tallar-la em va rebotar el xurrac, em va fotre la cama a l'aire. I van haver de fotre 50 punts. Arran de l'accident va haver de plegar i quan es va recuperar va anar a fer de paleta a Sant Celoni, on s'hi va estar fins que es va divorciar. Llavors no bevia. No bevia més que un parell de cerveses amb els amics quan sortia a treballar. Vaig començar a beure conyac, Soberano, i me'n fotia 3 ampolles diàries. No menjava res en tot el dia, només beure, fins que un dia a la pensió no vaig ser capaç de fotre'm al llit. Em vaig despertar a terra, entre un toll de bilis, em va entrar la depressió, vaig anar a una farmàcia, vaig comprar una xeringa i em vaig injectar aire a la vena. Era a l'estació de Sant Celoni, vaig caure rodó i em van plegar els municipals. Va estar 5 dies a l'hospital fins que se'n va cansar i va marxar. No sap com, va fer cap allà dalt, a Tor. Josep, tu coneixes el bataller? Com? Qui? El bataller. M'han dit que éreu companys de correries. Sí, bé. Potser havíem fet alguna cosa junts, però no, no. I tot d'un plegat s'aixeca com si tingués alguna cosa urgent per comunicar a les ovelles. Saps què? He trobat el rebut de la nit que vaig dormir a l'hotel Iris de Granollers. Hòstia, això és fantàstic. Ara sí que podrem demostrar que va ser Catalunya. I fins i tot serà creïble que vas anar a Tor. Sí, bueno. Potser sí. I de quin dia és la factura? Com l'has trobat? És del dia 17, em sembla. Aniria amb altres paperots vells. És increïble. El jutge i el forense van situar la mort de Sansa el 19 de juliol. Per tant, era perfectament possible que ell, el testimoni que afirmava que ho havia vist tot, digués la veritat. Això sí, si havia dormit a l'hotel Iris de Granollers el dia 17. I on la tens ara, la factura? La portes? No, la tinc a baix, amb les altres coses. Molt bé, quan baixem me la passes, serà tremendo. No corris tant. Només te la donaré en presència d'un advocat. La mare que el va... M'està vacil·lant? M'està mentint? Li he dedicat tot el matí i ara em surt que vol un advocat? He de trobar una solució. Una amiga meua que treballa de periodista a la Seu, la Violant, que sempre va vestida de senyoreta decent, podria fer el paper d'advocat. Molt bé, Antonio, ja que no et fies de mi, buscarem un advocat. Suposo que t'és igual si és una dona, no? Sí, sí, m'és igual. Jo no sóc masclista. Doncs quedem aquest vespre a la Seu, a la Font de Cristall. Et sembla bé? A les 9. Si és cert que el Gil José ha trobat la factura, estem davant un moment molt important. Podem filmar aquest moment i incloure'l al reportatge i li farà pujar molts punts. He promès als meus companys que al vespre tornaria a ser a Barcelona, però aquesta factura s'ho val. S'hauran d'esperar. La Violant accepta encantada fer-se passar per lletrada. A 9:15 ja som al bar. Ell no tarda gaire. Seiem en una taula i faig les presentacions. Sembla que s'ho en passe. Mira, ja em perdonaràs, però no la trobo. No trobo la factura. Sóc molt desendreçat i ara no sé on la vaig guardar. No fotis, m'estàs prenent el pèl? A més, aquesta senyoreta cobra per ser aquí, m'entens? M'estàs fent perdre el temps i els diners. No m'ho esperava, això de tu, Josep. No m'ho esperava. Estic francament emprenyat. Per dins penso que pot ser veritat, que no és gens estrany que aquest perdulari hagi perdut el paper enmig del desordre que és la seva vida. Però estic tan frustrat. Ja he trucat a Barcelona per donar la notícia i si ara torno sense el paper, quedaré com un carallot. A més, el reportatge no serà el mateix. M'aferro la idea que només és una qüestió de mala sort i que demà o d'aquí un parell de dies el Gil José trobarà la maleïda factura. Et prometo que la buscaré.
Avui no he tingut temps. He de mirar la pensió on dormia abans, allí vaig deixar una caixa amb papers... Segur que és allí. Escolta, fem una cosa. Jo he de marxar a Barcelona avui mateix, però la Violant, que té despatx a Organyà, estarà pendent del que tu em diguis, entesos? Però no em fallis, Josep, no em fallis. Home, no. Mira, si no em dius res en dos dies, et tornaré a buscar, entesos? Pots confiar en mi, eh? Puc confiar en ell? Tor, 13 cases i 3 morts. La primera sèrie de no ficció a Catalunya Ràdio. Muntatge musical, Sergi Cotillas. Adaptació, realització i direcció artística, Dolors Martínez. Guió, Laia Foguet. Narració, guió i direcció, Carles Porta. Amb les veus de Catalunya Ràdio. Tot. Bring me to the light of the morning and take me through this night till the dawning. Oh, I see a warning in your eyes. No valentines, no, no. Don't need no roses. So just take me back in time, no, no. Now you're not here. Catalunya Ràdio. Catalunya Àudio. Som podcast.